comencem. Pas, long, pas, hon, pas mitja volta i volta sencera fent mitja més i mitja més amb hook. I pas, long, pas amb la dreta. Rock, step amb l'esquerra i mitja volta. Hon, un vodevil amb la dreta. Baixem el pes. Pas esquerra, mitja volta, pas, volta militar, mitja i mitja més. I un sailor step amb un quart de volta cap a l'esquerra, sailor step, hook. Anem a fer la segona paret. Pas, loop, pas, una mica en diagonal, hold. Pas, mitja volta i la volta sencera. Mitja, mitja més amb hook i pas, loop, pas. Rock, step, mitja volta. I un vodevil amb un quart de volta cap a la dreta. Vodevil, taló, baixem. Esquerra, mitja volta, esquerra, hold, volta militar. I un sailor step amb un quart de volta cap a l'esquerra i hook. 32 temps. Anem a fer els counts. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Els cops de la segona paret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.